Respecte a la pregunta de què és i quan naix la Societat de Treballadors del Camp d'Oliva, tindríem que dir que, en principi, a la primera de les qüestions, el que és, doncs és ni més ni menys que un conjunt de persones que tenen com a activitat fonamental el treball en el camp i que ara veuran, com a conseqüència, els diferents decrets que van a produir-se en aquestes fetges, en fetges de guerra, a partir de l'any 1936, els decrets del senyor Uribe Galdeano i després els decrets del ministre Ruiz de Funes i, com no, tot implantat dins de l'IRA, l'Institut de la Reforma Agrària, veuran fetes pròpies aquelles paraules que Malefaki ja dia la tierra para quien la trabaje. És així, pues, com a partir de la data del dia 24 de maig de l'any 1937, en la seu de la UGT tindrà lloc el naixement de la Societat de Treballadors del Camp, encara que no serà fins el dia 5 de juny del mateix any 1937, quan es posarà en marxa un procés que portarà al capdavant d'ell 15 artículos que van a reglamentar tota aquella situació que el dia 24 de maig s'havia creat dins de la UGT i que, com a punts més destacables, podíem dir el del salari que van a rebre aquestes persones, en segon lloc, el de la situació de la dona, com quedava també econòmicament, com no com a sistema progressista dins del sistema republicà, que passaven els xiquets, aquelles famílies que tenien xiquets en edats compreses entre 0 i els 14 anys, passaven a tindre un increment, o sigui, una dotació de 3 pessetes setmanals, mentre que els xiquets que estaven entre els 14 i els 16 anys passaven a tindre una retribució de 15 pessetes i els que estaven entre els 16 i els 18 anys ja passaven a rebre 20 pessetes. Això ens dona a conèixer quina era la situació per la qual, en aquest cas, estava passant-se a Oliva, quina era la situació que regentava tot aquest col·lectiu de treballadors i, a més, ens dona a conèixer quin era l'entramat polític que aquestes persones volien. No és menys veritat també que hi haurà persones que una volta que es produeix tot el procés de la segregació, tot el procés expropiador, que comportarà una quantitat de 3.728 fanecades en Oliva, sí que hi haurà persones que no estaran massa d'acord en aquest sistema, com és el cas d'un senyor que s'anomenava vulgarment el Pedregal. És aquest personatge al que li se dona dins de la seu de la UGT, o sigui, les terres que poguera regentar ell per aportar-se-les com a pròpies i treballar-les com a un treballador més d'aquesta societat, deixant de costat tot el sistema caciquil que així hi havia. El senyor en qüestió, el senyor Pedregal, anomena, òbviament, davant la risa de tots els presents, que a ell, per compte de donar-li en terres, que li se donen diners. És obvi que aquest personatge no era propi del sistema republicà i, a més, no era propi d'un sistema que s'havia implantat com el sistema col·lectivista. La col·lectivitat en Oliva, o sigui, aquest procés de col·lectivitat, o sigui, no el porten 2, 3, 4 persones, sinó que són conjunts de persones les que van a regentar-les. És així, doncs, com tindrem un president, tindrem un secretari, tindrem 2 vocals i tindrem 3 persones que estaran en la Junta, el que avui denominaríem com a la Junta Executiva. Per a mi, el més important, el que, a més del procés de cultivar la terra, per a mi el més important és el procés que n'hi haurà de que hi ha aquestes persones que es dediquen al treball de la terra dins d'aquest procés segregador estribarà en què van a pagar-se un concepte que s'anomena la iguala. Per primera vegada ja els treballadors pagaran una pesseta setmanal per a que en cas de quedar-se malalts, en cas de quedar-se en un moment determinat en situació de no realitzar un esforç en la pròpia col·lectivitat, siguen retribuïts de manera més o menys sèria o correcta per a la necessitat econòmica que pogueren, a més de tindre la possibilitat de ser atesos per mig dels metges de la localitat. Les col·lectivitzacions van ser apoyades fonamentalment per totes les centrals sindicals d'esquerra com per la majoria dels partits també republicans, encara que no és menys veritat que sigui la UGT, la Unió General de Treballadors, i com no, la CNT, la que estaven al capdavant del procés col·lectivitzador. Òbviament, la CNT el que pretenia en el procés col·lectivitzador no era altra cosa que eliminar el concepte d'estat. I ara veia en aquesta, la col·lectivització pròpiament dita, com els treballadors, al fer-se càrrec d'unes terres, portarien al capdavant un procés revolucionari que, en definitiva, era el seu programa polític i el que ells volien implantar. Però no és menys veritat també que el procés de la col·lectivització arrencarà des de 2 ordres ministerials. La primera d'elles va ser la del senyor ministre Uribe Galdeano,
qui dirà que, bueno, que totes aquelles terres que hagin sigut o que puguen ser susceptibles de ser expropiades, ara poden ser-ho, sempre i quan es pague una quantitat a les persones que van a expropiar-se aquestes terres. Per contra, molt poc de temps després hi haurà un altre decret, el decret del ministre també, el senyor Ruiz de Funes, qui, a diferència del senyor Uribe Galdeano, dirà que aquelles persones que hagin abandonat la terra per haver sigut partidaris del règim franquista, ara les seues terres poden ser aprofitades per les persones del poble, aquelles persones que estaven necessitades de terra o simplement aquelles que volien posar el procés de col·lectivització en comunitat. Però també podríem ressaltar el tema de la UGT, que hi ha algun que altre polític, com per exemple el senyor Malefakis, que dia que totes aquelles situacions polítiques que s'havien plasmat en el pacte de Sant Sebastià, de totes elles, la més sensata, la més coherent, aquella que entroncava directament dins del procés de les expropiacions de terres i que tenia una capacitat per a portar al capdavant tot aquest procés, no era un altre que el Partit Socialista. En definitiva, el filial d'ell, la UGT, era la que regentava en major mesura aquestes activitats, com en Oliva va ser així també, encara que, òbviament, no n'hi ha que deixar de costat a la CNT, a la Confederació Nacional del Treball, encara que estos, com estem comentant, la seva activitat no va ser tan fonamental en aquest procés expropiador i molt menys en el procés després de segregació de terres, en el repartiment de terres i en el procés de cultivar les estes. És obvi que el total de cases expropiades, així com de terres que es van expropiar, o sigui, no s'haurà donat en la quantitat que es va donar a Oliva, sempre i quan s'haurà seguit en el decret que va fer el Ministeri, donat que hi ha el propi governador civil de la zona dia que aquelles expropiacions que es feien o que es portaven al capdavant per milicians que ell denominava com a pseudorevolucionaris eren expropiacions que no estaven dins dels límits de la serietat, de la coherència, i que convidava als milicians de bona fe, als milicians republicans, als milicians que realment podien portar al capdavant un procés de segregació adequat i en sensibilitat social, aquell que haurà comportat que s'haveren expropiat soles 5 cases en Oliva front a les 116 que es van expropiar inicialment, el que representa que la serietat en alguns punts estava exenta o que en alguns casos alguns dels milicians que ocupaven cases expropiant-les als burguesos paraven o tornaven a ser ells tan burguesos com els propis expropiats. No vol dir això, òbviament, que tots es comportaren de la mateixa manera, però sí que hi hagué a Oliva, en concret, que és el tema que nosaltres portem al capdavant, alguns que realitzaren unes activitats que, per dir-ho d'alguna manera, rosaven la delinqüència. Pel que fa a la Cluea, tindríem que dir... sí, perdona. Pel que fa a la Cluea, tindríem que dir que va néixer en octubre de 1936 i que tindria com a base fonamental no sols la comercialització dels productes agraris, sinó que, a més, tindria també tota la transformació, arrencant des de la collita fins a la venda, la posada en marxa del producte primer, o sigui, la taronja, que és a lo que es dedicava. Aquest comitè llevantí unificat d'Agris plegarà a tindre una cabuda, una capacitat de 1.500 magatzems en tot el País Valencià i que en Oliva també la seva importància va ser molt més que considerable, fins a l'extrem que en la campanya del 36 al 37 el comú de taronges que s'exporten sigui de 700.000 tonellades exportades, siguin dues varietats, la varietat de la sang i la varietat de la verna, les dues que més quantitat tingueren en exportació, estaven entre les 800 i les 700.000 arrobes per a un territori no massa considerablement productiu en uns moments on la terra s'havia deixat de cultivar i en el procés col·lectivitzador estava en marxa. Mon pare, al igual que altres persones d'Oliva, van anar a defensar la República, aquell govern que havia sigut implantat per les urnes front al govern franquista del general Franco, que havia imposat o que volia imposar un govern dictatorial.
I així, pues, com mon pare Francisco Sánchez Fuster se'n va anar, que havia nascut el dia 19 de juny de l'any 1920, se'n va anar a la guerra, se'n va anar al front de Teruel, escapant-se de casa quan encara no tenia 16 anys. Era un d'aquests xiquets que formaven part de lo que es coneix com a la Quinta del Viveró. I així, pues, com mon pare va participar de manera activa en alguns dels bombardejos que es van donar en la zona de Teruel, però ell va estar més bé destinat a la zona de Villel i Villestar, de Villel. I és així, pues, com el dia 5 del mes d'agost va haver un combat importantíssim, de l'any 37, va haver un combat importantíssim en aquest territori en el que van morir la immensa majoria de les persones que en ell van participar. Mon pare va tindre la santíssima sort d'escapar-se d'aquests bombardeig, de lliurar-se i d'aplegar a casa després. I bon fruit d'això és que vaig tindre la santíssima sort de trobar en l'Arxiu Municipal d'Oliva un telegrama que explicava com mon pare havia tingut aquesta sort de salvar-se de bombardeig, d'estar viu i, en definitiva, que els meus abuelos, a partir d'aquest moment, pensaren que tenien un fill que lluitava per la llibertat, però sobretot que estava viu. Voldria que la història no es repetira, voldria que la història es sensibilitzara, voldria que hi hagués un sentit cultural molt més ampli en la gent, i això no pot fer un altre govern, no pot fer el govern que hi ha. Per a fer això n'hi ha que donar sensibilitat, n'hi ha que tindre sensibilitat i n'hi ha que partir d'una base. I la base no és la de l'olvidar les coses no es poden oblidar. No es poden oblidar aquell que va morir en defensa de la llibertat, no es pot oblidar tampoc aquella persona que està en una fossa comuna, tirar com si fos un gos. N'hi ha que respectar a aquesta persona, n'hi ha que dignificar a aquesta persona, però és obvi, n'hi ha que els familiars saber on estan, n'hi ha que traure aquests ossos d'aquestes persones que lluitaren per la llibertat, per a saber en quin moment es va lluitar i sobretot per a saber què és la llibertat, per a que mai, mai més es repetisquen fets com els que es van donar entre el 36 i el 39, mai més. Aquest concepte de les dues Espanyes, l'Espanya roja i l'Espanya blava, no es hauria de donar, encara que avui en dia, com a conseqüència del sentit... Però un moment, és que no estan gravant? Sí, és que els papers se Vale, és que se cauen els papers. Una llàstima És perquè que- t'hi molt bé. Sí, Però Bé, intenta bueno. repetir-ho. Continua, repetís. no, és que la reflexió és simplement que n'hi hauria que el que la memòria històrica vol. N'hi hauria que donar una sensibilitat a aquella gent que encara no la té. N'hi hauria que donar-se compte a aquella gent que encara no té aquesta sensibilitat de les dues Espanyes. Les dues Espanyes existeixen, l'Espanya dels rojos i l'Espanya dels blaus. Voldrien que no, però ells ho han volgut, ells són els que ho han creat, ells són els que les fosses que es van donar a tot arreu d'Espanya, on mils de fusillats, on tirats com a gossos, simplement per haver defensat un sistema, que era el sistema implantat per les urnes, o sigui, volia implantar-se. Es lluitaven per un model lliure, un model autònom, un model on hi haguera un respecte per les persones. El que no es pot fer és tindre aquest sentiment quan s'acaba la guerra, el sentiment del director general de les presons de Barcelona, qui dirà que un rojo y por extensión es lo mismo que un comunista y en consecuencia equivale a una milionésima parte d'una mierda. Mal es començava el procés de pau, mai aquell procés que el general Franco havia firmat com que s'havia acabat la guerra, no. Un govern que estava baix pàlio, un govern que estava respaldat per les institucions eclesiàstiques, com pot un i l'altre fer creure a la societat que la guerra s'ha acabat, quan en veritat el que es va donar va ser un moment de crueldat on va tindre lloc centenars de persones afusellades. Però el més important no són les persones que van ser afusellades. En elles van acabar, intentaven acabar en la vida, però no acabaren en la ideologia de les persones. El problema sorgeix en aquelles persones que quan s'acaba la guerra, que creuen en veritat, que han lluitat per algo serio, com així va ser, i que creuen que el decret de la firma del general Franco el dia 1 d'abril del 39, en què la guerra ha terminat, posava punt i final a un procés bèl·lic, no sigui així. I així, pues, els camps de concentració s'ompliren de persones
que sols havien lluitat per algo serio, que era la llibertat. La llibertat des de l'esquerra i des de la dreta. Una llibertat que no demanava res a ningú, sinó simplement el de ser lliures. I això, Franco, el general Franco, el tirano, el dictador, l'homicida, el que no deuria haver mai mort en el seu llit, sinó que havia d'haver mort, en aquest cas, no davant d'un pelotó d'execució, com ell es va encarregar de que hi hagueren moltes persones que foren executades, però sí que haver hagut un tribunal que l'haguera juzgat, i això haguera suposat el que no és morts, perquè això no ho podien saber, però sí els familiars d'aixòs morts que siguin enterrats en Paterna, en Cullera, en Gandia, aquells que havien mort en les cunetes, aquells que havien sigut apallissats, aquelles dones que van ser pelades quan s'acaba la guerra i que la banda de música va darrere d'elles. Totes aquestes persones haveren sabut que en veritat, en aquest moment, la guerra havia acabat. Però la mort del dictador, en un llit, com si fos un demòcrata, aquestes persones, allà on estiguen, què pensaran del concepte de la llibertat per al qual van lluitar? Pensaran que els que vam vindre darrere no vam saber salvaguardar la dignitat tant del seu pensament com la de les seues manifestacions. Manifestacions que es porta, inclús, com estàvem dient, a la pròpia mort. Però sí que hi ha que recordar, cal recordar la llibertat, cal recordar a aquestes persones i gràcies en aquest cas, a totes aquelles persones que contribueixen a que la memòria històrica seguisca, que es posa al davant i que recorden en cada un dels pobles a totes les persones que lluitaren per la llibertat. De la mateixa manera que jo recordaré a mon pare que lluità i no morir per la llibertat, però sí també a mon tio que sí que lluità i morir.